art jove, perquè resulta que no és competitiu, però té una part filosòfica molt interessant. De fet, està molt valorada i cada vegada està agarrant més força a nivell de xiquets i a nivell de majors. No és competitiu, com he dit, però sí que té una cosa que és molt certa. Se trata de millorar dia a dia la persona mitjançant els valors. Ningú és primer que un altre, tots participen, tots entren dins del joc, del rol, no n'hi ha guanyadors ni vençuts, ni perd ningú tampoc. I sí que és una cosa molt important per a que xiquets, des de ben xocotets, es trenquem un poc l'estètica que tenen de que cada vegada en la televisió tots volen ser els primers i eliminar un poc tota aquesta violència que estem veient avui dia a dia en els carrers. Serveix per a homes, serveix per a dones, serveix per a gent adulta i serveix per a xiquets. De fet, així en la Pobla, el major nom de xiquets que tinguem són 22 o 23 xiquets que tinguem matriculats per mig de la Federació Valenciana, la qual ens ajuda en tot el que pot. I és que encara que parega una paradoxa, l'Aikido busca formar els seus practicants com promotors de la pau. I d'art marcial passem a una disciplina ben enèrgica, el Kango Jump, que va traure a molts curiosos a la plaça de l'església. Gym Elite Sport amb la monitora Lucía Juan ens va donar a conèixer aquest sistema d'entrenament a base del rebot, que permet cremar fins un 25% més de calories. Aquestes botes d'origen suís tenen un impacte positiu a nivell cel·lular i en tots els muscles del cos. En una hora de Kango Jump es rebota fins a 40.000 vegades i per la seva plataforma superestable són recomanades tant per a xiquets de 5 anys com per a persones majors de 80.